Bona tarda a tothom, gràcies per la paciència i inversament, moltíssimes gràcies al doctor Vilanova. Jo li deia a la Laia Tarragona que qualsevol altre ponent m'hauria dit escolta, m'ha sortit un inconvenient, ja us ho fareu, i ell que ha fet és mans i mànigues per ser aquí amb nosaltres, li agraeixo particularment. Avui tenim un nou dijous europeu que de fet és una mica un dijous europeu amb trampa, perquè el que hem fet és insertar-ho en una sèrie d'actes que hem començat a fer. Hi ha un ponent del primer acte que vam fer d'aquest cicle sobre Amèrica, com es governa a Amèrica, que és en Gerard Hurtàlora, i el que hem pensat és que evidentment la llarga ombra dels Estats Units té una influència certa, una certa influència sobre el que es fa i no es fa a Europa i que per tant pertocava perfectament dins del cicle dels dijous europeus. Tenim dos ponents experts en la matèria. Començo a presentar la Laia Tarragona, si més no perquè és ella que tindrà la valentia de començar a enraonar aquest vespre. La Laia és llicenciada en dret, com jo, a la Pompeu Fabra. Ha fet un màster a l'Institut Barcelona d'Estudis Internacionals i un altre màster a la Universitat Metropolitana de Londres i ha començat a treballar a despatxos d'advocats. Per raons que encara no m'ha explicat, això es veu que no li va agradar gaire, jo ho entenc perquè soc advocat, és molt penós, i es va ficar al CIDOB, i el CIDOB va gestionar projectes centrats particularment en relacions transatlàntiques i política exterior dels Estats Units, amb un projecte amb un nom molt prometedor, que es diu Atlantic Future, no? Futur Atlàntic, que no sé si n'hi haurà de futur atlàntic, amb segons quins candidats avui en parlarem, i que ara fa una feina similar a la Universitat de Deusto, cosa que he oblidat de posar. Desvestim la ponent. Bé, desvestida la ponent, presento l'altre ponent, el doctor Vilanova. El doctor Vilanova és llicenciat en Filosofia i Lletres i doctor en Filosofia, Filosofia Contemporània. És professor d'ençà del 1977, la nit dels temps, a la Càtedra de Dret Constitucional i Ciències Polítiques, que és la mítica Càtedra del Sol i Tura, oi? Sí, ja vaig estudiar-hi fa molts anys també, no tants com ell és professor. Ell ha tingut una carrera molt interessant, ha estat docent arreu del món, una llarga llista de països exòtics on ha estat docent, és autor de molts llibres i com a etapes més remarcables, ell ha estat molt actiu al conflicte als Balcans. Va estar l'assessor jurídic de l'administració europea a Mostar, recordaran Mostar, la ciutat que els serbis es van obstinar en enderrocar aquell pont que hi havia, i la Unió Europea va crear una administració provisional i ell va estar doncs, l'assessor jurídic, va estar després assessor del Carlos Westendorp, que era el comissionat de Nacions Unides a Bòsnia-Herzegovina. En paral·lel a això ha estat el gran expert, penso, el gran expert en temes andorrans. Va estar el cap dels assessors que van crear la Constitució andorrana l'any 1992, per aquest fet es va considerar que coneixia bé la Constitució que ell mateix havia creat i per tant va esdevenir magistrat al Tribunal Constitucional d'Andorra i després president. I fa tres mesos, l'ha nomenat membre expert en Andorra de la Comissió de Venècia, que no sé si coneixeran la Comissió de Venècia, però és un dels organismes més prestigiosos que tenim a Europa, és el màxim òrgan consultiu del Consell d'Europa, que no té res a veure amb la Unió Europea, Consell d'Europa i el Tribunal Europeu de Drets Humans. En descuido probablement molts mèrits, però com de tota manera ho tenen al full de fets, ja em planto aquí i dono la benvinguda a tots dos ponents i la paraula a Laia Tarragona. Gràcies per la presentació i gràcies per organitzar l'acte i per convidar-me. És un plaer estar aquí i és un plaer compartir taula amb el Pere Vilanova, que és un referent per mi i per molta gent. Tots som conscients de la importància dels Estats Units, crec que no cal dir massa per justificar-ho, i segurament és per això que cada quatre anys les portades dels diaris, els informatius, el Twitter, tot va ple del que passa a un petit estat dels Estats Units, que es diu Iowa, que té poc més de 3 habitants, i és on comencen les primàries per escollir el candidat a la presidència dels Estats Units. Des d'Iowa, després els nostres mitjans i les nostres mirades van a New Hampshire, a Nevada, i després tots parlem del superdimarts, que aquest any va ser el passat 1 de març.
què ens hi va, que ens fascinen tant les eleccions nord-americanes, a vegades fins i tot més que les pròpies o eleccions de països molt més propers al nostre que als Estats Units. Vivim en un món amb un grau d'interdependència molt elevat i els Estats Units segueix sent una de les grans, si no la potència més gran del món, i per tant tot el que faci o deixi de fer els Estats Units ens afecta a Europa i també a la resta del món. Els Estats Units i Europa tenen una relació privilegiada. La relació transatlàntica, malgrat l'emergència de noves potències, malgrat la crisi econòmica, el declivi d'Occident, segueix sent la relació entre dos continents o dues regions més important del món. A nivell econòmic, les relacions comercials són importantíssimes, a nivell de seguretat les relacions són també essencials, i es parla fins i tot d'una convergència de valors entre Estats Units i Europa. És una relació tan forta que fins i tot l'escàndol que va destapar Edward Snowden fa pocs anys al final ha quedat en un no-res, pràcticament. La importància dels Estats Units per Europa ha estat clara històricament. Només cal recordar el paper dels Estats Units en les grans guerres europees al segle XX i el Pla Marshall, que va possibilitar que Europa es recuperés de la destrucció de la Segona Guerra Mundial amb relativa rapidesa. Per altra banda, Europa no ha estat capaç de tenir una política exterior i una política de seguretat i defensa comuna europea. I això ha fet que qui s'ha ocupat tradicionalment de la seguretat i defensa europea no hagi sigut Europa, sinó els Estats Units. En certa manera, es pot dir que Europa ha externalitzat la seva seguretat i la seva defensa. Això ha funcionat així durant unes dècades, però en els últims anys als Estats Units, després de més d'una dècada empantanegats en les guerres de l'Afganistan i l'Iraq, experimenten el que ells mateixos anomenen una fatiga de guerra. Com a conseqüència d'això, als Estats Units fa ja uns quants anys que reclama a Europa que assumeixi la seva part de responsabilitat i que prengui les regnes de la seva defensa i seguretat. Un exemple d'aquesta relativa retirada dels Estats Units de la primera línia la veiem en la intervenció a Líbia fa uns anys, on els Estats Units van aplicar el que van anomenar el liderar des de darrere, lead from behind, i van deixar que fossin altres països, en aquest cas Regne Unit i França, els que portessin el pes de la intervenció. En general, però, bueno, el cas de Líbia és un cas excepcional, perquè en general no, Europa no ha assumit aquest rol que li demana als Estats Units. La seguretat i la defensa de la Unió Europea segueix estant externalitzada en certa manera als Estats Units, i això té unes conseqüències i uns efectes clars. Si Europa deixa que la seva seguretat i defensa estigui en mans dels Estats Units, un país tercer, per molt que sigui aliat i un soci important, no deixa de ser un país tercer, també ha d'assumir que ha d'acceptar que Europa perd molta capacitat d'influència i molta sobirania en quant a decisions estratègiques. Com dèiem abans, és indubtable que els Estats Units i Europa segueixen tenint una relació privilegiada, però en els últims anys s'està parlant d'un gir cap a Àsia, d'un pivot to Asia d'Obama. I de fet, fa unes setmanes la revista The Atlantic va publicar un article molt interessant, que és el resultat de unes 6 hores d'entrevista del periodista Jeffrey Goldberg amb el president Obama, que es titula La doctrina Obama. I quan el llegeixes, cosa que recomano a tothom, una de les coses que més ens criden l'atenció és l'absència d'Europa. Obama pràcticament no fa referència a Europa,
i quan ho fa en uns termes no massa positius. Per Obama, Europa és gairebé, podríem dir, irrellevant. I crec que això ens hauria de fer reflexionar a tots i preocupar. Jo volia marcar una mica el tema en aquest marc general i he seleccionat tres temes que em sembla que posen de manifest bastant clarament la importància que tenen les decisions que es prenen des dels Estats Units per Europa, que són el referèndum a Regne Unit sobre una possible sortida de la Unió Europea, la guerra a Síria i l'acord amb l'Iran. Sobre el Brexit, el referèndum a Gran Bretanya, Obama ha demanat ja en repetides ocasions que els ciutadans del Regne Unit votin a favor de quedar-se a la Unió Europea, a favor del no. I de fet s'espera que ara, el proper mes, a l'abril, s'espera que Obama visiti Londres per donar com una mostra de suport a la campanya a favor del no, és a dir, a la campanya de quedar-se a la Unió Europea. No sé si això pot fer decantar molt la balança cap a un cantó o l'altre, però certament és una bona estratègia pels partidaris del no, i és pot ser un argument important pels indecisos. No? Els partidaris del sí reclamen o consideren que Estats Units i Regne Unit tenen una relació especial, i Obama i l'administració, altres membres de l'administració nord-americana han declarat ja en diverses ocasions que no hi hauria un acord de lliure comerç entre Estats Units i Regne Unit, que formaria part d'aquesta relació especial entre Estats Units i el Regne Unit, i han deixat clar que aquesta relació especial ve més amb un Regne Unit dins de la Unió Europea que no pas amb un Regne Unit fora de la Unió. Pel que fa a Síria, que és un tema molt complex, però el que està clar és que el que passa a Síria afecta molt més a Europa que als Estats Units. La guerra a Síria afecta els interessos europeus d'una manera clara i directa, i Europa no ha sabut reaccionar. I aquesta vegada Síria no està dins dels interessos vitals o existencials als Estats Units, i Obama no ha substituït el paper que hauria jugat la Unió Europea. De fet, es diu fins i tot que Europa està pagant un preu molt alt per haver externalitzat la seva estratègia o la seva política vers l'Orient Mitjà als Estats Units. Sobre aquest tema, Obama ha sigut molt reticent a embolicar-se en una nova guerra sense unes certes garanties d'èxit, i una guerra en la que no veia una sortida clara. És un tema sobre el que parla molt en l'entrevista que comentava que han publicat fa poc. I Obama ha ponderat els riscos d'una intervenció i ha decidit que no valia la pena intervenir, i que de fet Síria o els efectes de la guerra a Síria no entraven dins dels interessos vitals dels Estats Units. Amb un altre president hagués intervingut Síria? Possiblement sí, tot i que no ho sabrem mai. El tercer exemple seria l'Iran, l'acord amb l'Iran. En aquest cas és cert que la Unió Europea sí que va jugar un rol important en l'acord, i això li va donar certa credibilitat. El que està clar és que un gir en la política exterior dels Estats Units vers l'Iran i vers aquest acord tindria uns efectes importants per a Europa. Per una banda, és evident que aquest acord fa del món i d'Europa un lloc una mica més segur i allunya la possibilitat d'una intervenció militar occidental a l'Iran. Per altra banda, obre possibles portes a inversions i oportunitats europees a l'Iran, tot i que limitat, en especial en algunes empreses de gas i petroli, però que a la llarga això potser podria fer que Europa fos menys dependent del gas rus. Que l'acord es mantingui és, per tant, important per a Europa, no només pels possibles acords o interessos comercials o d'inversions que hi pugui haver, sinó també a nivell de seguretat i estabilitat global.
com es posicionarà la nova administració nord-americana sobre aquest acord. Els candidats republicans s'han manifestat en repetides ocasions en contra d'aquest acord. Ted Cruz ha dit més d'una vegada que el primer que farà quan sigui president és repudiar aquest acord, i Donald Trump l'ha criticat en moltíssimes ocasions. S'hauria de veure si realment optarien per trencar l'acord o no. Ja per acabar, més enllà de la fascinació que puguem sentir per les eleccions nord-americanes o més enllà de l'atractiu que pugui despertar els Estats Units, les eleccions són importants perquè, com comentàvem, i és el tema d'aquesta xerrada, les decisions que es prenen des dels Estats Units ens afecten d'una manera o altra a Europa i a la resta del món. Guanyi qui guanyi les eleccions, s'espera o es creu que el futur president tingui una política exterior més inclinada a la intervenció, més activa en aquest sentit. Com dèiem abans, un altre president, segurament, per exemple, Hillary Clinton, segurament hagués optat per intervenir a Síria, i això hagués tingut unes conseqüències importants per a Europa, que no sabem quines serien, si positives o negatives, perquè el tema de la intervenció és molt complicat, i bueno, només cal veure el cas de Líbia i els efectes que ha tingut la intervenció allà. En qualsevol cas, és indiscutible que tindria unes conseqüències clares per a Europa. Cal no oblidar també que tot el que diuen els candidats i candidates durant la campanya electoral no vol dir que després necessàriament facin el que diuen que faran. A vegades, sovint el discurs es polaritza molt durant la campanya, i a vegades els candidats no poden, una vegada són presidents, no poden complir el que han promès. No els deixen que implementin certes polítiques. Un exemple clar que tots coneixem i recordem és la promesa d'Obama de tancar Guantánamo, que s'ha quedat en no res, perquè Guantánamo segueix obert i operatiu. És discutible si podria haver fet més o no, sobretot en els seus primers mesos de mandat. En qualsevol cas, tenir un Congrés i un Senat en contra, amb majoria republicana, li fa la feina molt més difícil. Això es deu al sistema dels Estats Units, que tenen hi ha unes eleccions al Congrés que tenen lloc just a la meitat del mandat presidencial, i fa possible que a vegades, i bastant sovint, l'executiu i el legislatiu no vagin sempre junts. Per tant, ja per acabar, haurem d'esperar a veure quina és la política exterior de la futura administració nord-americana, i esperar que les decisions que prenguin s'ajustin més o menys als nostres interessos. Gràcies. Moltes gràcies, Laia Tarragona. M'ha agradat molt això del lideratge a la rereguàrdia. Això és una cosa que aplicaré a la meva vida. Això és fantàstic. I l'Obama va rebre el Premi Nobel, no?, perquè fes embranzida per tancar Guantánamo, no?, i ha passat el que ha passat. Bé, no parlaré pas jo. Dono la paraula al doctor Vilanova. Gràcies. Gràcies, Estefan. Voldria començar fent un parell de comentaris breus introductoris. Un és que agraeixo molt als organitzadors que impulsin aquest tipus d'activitats pels temps que corren, i m'admira, sempre que hi ha motius per admirar-se, de que tal com estan les coses hi hagi tanta gent que dediqui tanta estona a l'última hora del dia que no tens gaires ganes de fer coses, a seguir debats que tenen molta importància pel que passa al món, però que vol dir, i això és optimista, no?, que hi ha una curiositat social en la qual jo en aquests moments tinc depositades les esperances, molt més que no pas de les institucions públiques. O sigui que gràcies a vostès per la paciència. Segon, Laia Tarragona ha fet una breu intervenció amb continguts molt sòlids, i vull mencionar aquí que és la de prova que els estudiants d'ara, contra el que es diu, n'hi ha de molt bons. Va ser alumna meva, i
és una de les millors alumnes que hem tingut en el màster d'Estudis Internacionals a l'IBEI els últims anys. De fet, va publicar el que jo penso que és un dels millors papers acadèmics sobre el tema de Guantánamo des del punt de vista dels drets humans, un dels millors que s'han publicat en llengua castellana. Hi ha hagut alguns en llengua anglesa, lògicament, que també són molt importants, però en llengua castellana hi ha una pobresa, castellana i incloc Llatinoamèrica, que és, parlo de la llengua, hi ha una pobresa de publicació sobre el tema de Guantánamo, perquè el tema és molt complicat, com ella ha avançat, i potser jo hi tornaré si tinc temps. I després és molt agradable venir a l'Ateneu, perquè sempre dic que és el més semblant que tenim aquí a un club britànic, d'aquells que esperes trobar-te el germà de Sherlock Holmes prenent un brandy o alguna cosa així, però és un lloc que està cèntric, ben localitzat, està conduït per gent molt competent i t'hi sents molt a gust sempre que tens ocasió de venir. Pel que fa a la meva intervenció, tractaré breument 5 qüestions. Començaré per la més recent i després la quinta, la cinquena serà una mena de balanç sobre la situació actual, però farem un recorregut entremig. La primera és que podem estar preocupats, tal com està anant la campanya electoral als Estats Units i en particular en el camp republicà? Sí. Jo normalment deia no, perquè bueno, hi ha una tradició d'eleccions als Estats Units que al principi a cada camp apareixen 10, 12, 14 candidats i sempre tens una quota del 30 al 40% de llunàtics integrals. I parlo utilitzant paraules dels propis comentaristes dels Estats Units. El 2012 al senador McCain se li atribueix la frase, i era republicà, de que els candidats que envoltaven el senyor Mitt Romney, ell no els hi confiaria ni la gestió d'una geladeria. Al final Romney va perdre, però ha quedat com el candidat, en aquesta campanya, se'l menciona com el candidat moderat i centrista del camp republicà. I jo m'he pres la molèstia de buscar documents de la campanya del 2012 i allò és posa els pèls de punta. La senyora Michelle Bachmann estava a la dreta de la dreta de la dreta de la senyora Sarah Palin, que és la inventora del Tea Party, que no sabia que havien hagut, que havien existit dues Alemanyes, per dir alguna cosa. O que pensava que Rússia li era molt familiar perquè des d'Alaska es veia la costa russa. I això ho deia en campanya electoral, no estic fent acudits, això era, com ha dit molt bé el senador Kerry, actual secretari d'Estat, referit a aquestes eleccions, l'altre dia va dir que aquesta campanya electoral se la viatja molt pel món. Diu, it's really embarrassing, o sigui, fa cosa. I no perquè siguis demòcrata, sinó que fa cosa. Per tant, hem d'estar preocupats perquè Trump, finalment, rient, està molt més a prop de la nominació que els altres candidats republicans, que s'han anat massacrant els uns als altres, i que, segons diuen comentaristes nord-americans amb qui tinc molta confiança analítica, a veure, el senyor Ted Cruz, des del punt de vista de certs temes ideològics, està molt a la dreta de Donald Trump i té un perill addicional, i és que és consistent. La seva ideologia està tota ella anclada en una posició ultraconservadora. El senyor Donald Trump és un perill públic perquè no sap on va i on ve, o sigui, no té criteri en moltes coses. Per exemple, vol una seguretat social obligatòria per tots els americans. Avui ha dit que les dones que avorten haurien, a més, de ser castigades penalment, ignorant la jurisprudència del Tribunal Suprem dels Estats Units. A Iowa acaben d'aprovar una llei, això ho he de mencionar perquè la gent no s'ho creu. L'estat d'Iowa acaba d'aprovar una llei que anul·la l'edat mínima dels joves per tenir armes de foc. Vol dir que fins ara era 18 anys i podies comprar un supermercat, una escopeta, una pistola i matar els companys de la classe. Ara han anul·lat aquesta clàusula mínima i la llei va passar per 66, 60 i escaig vots contra 30, és a dir, 2-1, i l'argument clau que va decantar la balança és que un dels congressistes d'Iowa va dir però és que és evident que hem de treure aquesta edat mínima, perquè és que si no, què passa ara? Que els nois arriben als 18 anys i no tenen cap experiència amb armes. Això és literal, si tu llavors dius, bueno, això és una manera de combatre el bullying escolar. Papà, a classe em molesten, doncs cap problema, aquí tens una pistola del 38, llavors el nen un tiro i ja està, i s'ha acabat. Això, bromes a part,
qüestiono un altre punt que he pensat tocar més endavant en la meva veu, o que podem tocar després en el debat. És que als Estats Units i Europa tenim els mateixos valors, sí i pse. Sí, en alguns temes, i francament no en altres temes. I això fa que tingui conseqüències aquesta relació bilateral, perquè a més no és gens simètrica. I no ho és per molts motius, no només pel producte interior brut. De fet, el producte interior brut de la Unió Europea és bastant superior al dels Estats Units. Però els Estats Units és un estat i la Unió Europea són 28. I per decidir el canvi d'hora s'hi van passar 16 o 17 anys. Per tant, el dels interessos comuns ho hem de mirar críticament. Trump és un problema? Sí, però, i el però vol dir que si per desgràcia guanyés, inclús he llegit en una web, sembla que era el Huffington Post, si no, no era una cosa de sonat, sinó un mitjà mainstream, que l'FBI està preocupat perquè tenen alguna dada, en fi, reforçaran la seguretat entorn als candidats, perquè als Estats Units a lo millor, no en tinc prova, això, que hi ha gent que pensa en el camp ultraconservador que potser la solució serà liquidar-lo abans de que sigui president. Això als Estats Units ja ha passat poc, però ha passat. Que el president de repente el liquiden al cap de 50 anys encara no sabem què ha sigut. Esperem que no, no, pues, dirien que jo... Però la campanya està molt corrompuda i fa semblar normal la del 2012 i la del 2008. I no ho van ser-ho. No van ser campanyes normals. La campanya normal és Nixon contra Kennedy, Nixon contra Kennedy el 60, o Nixon el 68, perquè estava molt debilitat el candidat demòcrata, o inclús les eleccions del 72. Però a partir del 72 hi ha la presidència Reagan, que és dues legislatures amb una hegemonia del Partit Republicà, però gens extremista en el sentit passat de rosca que tenim ara, sinó amb una determinada visió del món. I això em porta a la segona reflexió, que és quan es miren les campanyes electorals presidencials i el paper d'Espanya al món, l'ombra, que n'hi diem, la projecció, s'ha de tenir en compte què hi ha de continuïtat i què hi ha de canvi en les presidències nord-americanes. I a vegades ens fixem més en el canvi pel que fa a l'estil de fer les coses, però això s'ha de lligar amb una altra qüestió. Als Estats Units, des de l'any 1941, no 45 ni 47, Roosevelt va canviar 140 anys de presència dels Estats Units al món. Fins a l'any 1941, els Estats Units era completament aïllacionista. Va participar a la Primera Guerra Mundial amb un contingent militar, van perdre molts homes, però l'endemà que es va acabar la guerra van retirar-se una altra vegada cap al territori. I no van participar gens de la reordenació mundial, per exemple, als Balcans, a Pròxim Orient, etc., de després de 1918, molt poc. En 1941 els Estats Units diu, val, som la superpotència, anem a funcionar com a tal a escala global. I això es nota per diverses raons, però una és que en 1947 la presidència Truman formula el que se diu l'interès nacional. La política exterior dels Estats Units es guia pel national interest, cosa que tots els estats fan, però els Estats Units decideix fer-ho a escala global. Comença llavors la Guerra Freda per diverses causes, no només aquesta, però els Estats Units decideix en 1947 que té que tenir una visió global del món, no només filosòfica, sinó que impregni la seva manera d'estar en el món en terme de política internacional. Des de llavors ençà, tots els presidents dels Estats Units han mantingut aquest fil conductor de la defensa de l'interès nacional. El que ha canviat és que uns ho han fet d'una manera i els altres de l'altra. Jo segueixo pensant que no és irrelevant la diferència entre Clinton i Bush i no, diguem ja, entre Bush i Obama amb la manera d'actuar en el món. Però l'establishment nord-americà concep que el president gestiona l'interès nacional. Això és un element de continuïtat. Però l'element de canvi és molt important perquè la manera de defensar això té conseqüències. A dintre dels Estats Units i a fora dels Estats Units. I aquí és on ens concerneix això a tots. Un element a tenir en compte, i aquesta seria una tercera idea, és que hem descobert, en el camp de la ciència política, la política internacional, i els Estats Units ha sigut un dels referents, però Rússia també, per exemple, que cada vegada la política internacional dels països més potents, és a dir, que pesen més al món, es decideix o es basa tant en qüestions de política interior com de política exterior.
Aquí ens pensem que la relació entre Estats Units i Israel és una qüestió de Pròxim Orient, i no és veritat, és una qüestió de política interior nord-americana i de política interior israelí. I subsidiàriament, la resultant, la derivada d'això, es produeix a molts llocs, però entre altres a Orient Mitjà. I aquí hi ha hagut canvis importants. La relació privilegiada entre Estats Units i Israel no és de 1948, és de la Guerra Freda de 1967 exactament. De 1967 ençà. Però encara 1991, Bush pare, quan va llançar l'operació per ordre del Consell de Seguretat de Nacions Unides, per forçar Iraq a deixar Kuwait, ho va fer amb un suport unànime a Nacions Unides. Totes les resolucions, hi va haver-hi més de 30, del Consell de Seguretat van ser totes per unanimitat, només amb una que va haver-hi una abstenció de Cuba, que ningú ho sap gaire perquè es va abstenir Cuba, però hi havia una unanimitat internacional darrere d'allò. I la conferència de pau que va haver-hi a finals d'aquell any 91 a Madrid, en aquella època Espanya tenia algo que se'n deia política exterior, el president de l'època sabia algun idioma, encara que fos francès, per exemple, el d'ara a mi em té astorat, diu unes coses, de l'última que va dir era somos sentimientos y tenemos humanos, i coses d'aquest tipus, i això ho diu en una conferència internacional, i pobre intèrpret, que és un senyor baixet que sempre està allà intentant que li donin conversa, i ningú li dona conversa perquè no parla cap idioma, i a més no té idees pròpies així molt... L'octubre del 91 la conferència de pau a Pròxim Orient va ser a Madrid i va ser molt important perquè és la primera vegada que es van sentar en una taula quadrada, encara me'n recordo, la delegació israeliana i una delegació jordano-palestina. A l'època que la OLP estava considerada no només prohibida, sinó terrorista per l'estat d'Israel, i per anar a aquella reunió Bush pare va haver de dir al primer ministre israelià, que era Yitzhak Shamir, l'espero dilluns a primera hora. I l'altre contesta, perquè Yitzhak Shamir era bastant rústic de tracte, no penso entrar mai en una sala que hi hagi un palestí a la de dintre. I el senyor Bush li va dir, no sé si m'ha entès, dilluns a les 9 l'espero sentat a la taula per inaugurar tots plegats la conferència. I Shamir va venir, i tant si va venir. Va arribar un quart d'hora abans, inclús, hi era. I la foto aquella pesava moltíssim en aquell moment. Ara s'ha invertit la influència, per dir-ho així, però d'aquests temes n'hi ha molts que tenen que veure amb com funciona la política interior als Estats Units. Lo dels valors comuns. Tenim els valors comuns amb els Estats Units. Mireu, en política internacional, ho deia Churchill, no ho dic jo, no hi ha valors comuns, i des de l'algú no hi ha amors i enamoraments. Hi ha interessos comuns o compartits, que són dos conceptes diferents dels valors. Els països tenen interessos comuns amb els seus aliats, i quan entren en fricció o es busca un acord mútuament acceptable o es defensen els interessos propis. No conec cap excepció al llarg dels segles i segles de la història que coneixem documentalment. I des d'aquest punt de vista tinc identificats diversos punts en els que no només no tenim els mateixos valors, sinó que no som nosaltres qui haurem de rectificar amb totes les contradiccions i limitacions que té Europa com a actor, no?, internacional. Un és la pena de mort. Això és una cosa històrica, és a dir, no sempre hem sigut contraris a la pena de mort, però els Estats Units avui no podria ser membre del Consell d'Europa, que no és la Unió Europea, és el Consell d'Europa defineix la relació entre règims polítics i drets humans. Els Estats Units no podria entrar perquè està expressament vetat l'ingrés, el manteniment de la pena de mort en el Codi Penal. I amb això el Consell d'Europa fa uns escrutinis, jo ara he estat, com deies tu, a Venècia, amb la Comissió de Venècia, i amb tots els defectes que es vulgui, però països com Ucrània, Polònia, Moldàvia, Turquia, que són membres del Consell d'Europa, estan sotmesos a un escrutini ara pel tema de drets humans, que tots preferirien, penso, alguns d'ells, no haver entrat al Consell d'Europa. Però si ets europeu o vols ser-ho, no pots no estar-hi. Això és acceptar una limitació aparent de sobirania, però que dona consistència pel que fa a valors. Als Estats Units la pena de mort és molt xocant perquè, des del meu punt de vista, com a professor d'un departament de dret constitucional i ciència política, perquè a més no és competència federal, és competència de cada estat. I de 50 estats n'hi ha uns quants, molt pocs, que l'han vetat, l'han anul·lat en l'ordenament,
N'hi ha bastants, sortosament, que no la volen treure de l'ordenament perquè perdrien eleccions els que ho fessin, però el governador va fer passar una moratòria d'aplicació i, per tant, hi ha bastants estats que, si tens mala sort i t'enxampen i tal, i et condemnen a mort, probablement passaràs, com li ha passat ara a un pobre tio que ha estat 33 anys al corredor de la mort i era innocent, perquè finalment una prova d'ADN, que no existia quan el van condemnar, l'ha innocentat. I després hi ha uns estats com Texas, que és després de Xina el lloc del món que executen més gent. I una vegada li van dir a Bush, l'últim Bush, escolti, però als Estats Units hi ha documentats els últims, cito de memòria, 50 anys o 55 anys o 60, no ho sé, que hi ha hagut almenys 170 execucions que eren errors judicials. I Bush va contestar, sí, potser sí, però the system works, el sistema funciona. Bueno, sí, però això és incompatible amb els valors europeus d'avui en dia, no els del segle XVIII o XVII. Això és una cosa. L'altra és les armes, ja ho he dit abans. He portat la Constitució comentada i tal perquè és mentida que la Constitució prohibeixi limitar de qualsevol manera les armes de foc. La prova és que cada estat regula aquest tema com li sembla oportú. Però l'article, la segona esmena de la Constitució, el que diu literalment, i això és molt important llegir-ho bé perquè després, si no, els diaris et lien, que diu una milícia ben regulada, una milícia estatal, ben regulada, sent necessària per la seguretat d'un estat lliure, garanteix el dret del poble a tenir i conservar armes sense limitació. Però a la Constitució dels Estats Units hi ha 27 esmenes, 27, que limiten o esmenen o modifiquen articles de la Constitució. Per tant, sent així que els Estats Units és el país del món més fort militarment, sembla que sí, que té una milícia estatal federal ben regulada i que és... El pressupost dels Estats Units, després de les retallades d'Obama, té un pressupost de defensa més alt que els 10 països següents al món amb pressupost de defensa sumats. Sumats, els 10 següents, incloent Xina, Rússia, França, Regne Unit, Suècia, etcètera, etcètera. D'on treuen que no podrien limitar, per exemple, els sonats psicòtics, drogadictes, tal, home, abans de donar-los una arma s'hauria de passar un test, no? Ah, no, no, la Constitució diu que no es pot limitar el dret de tenir armes. Dius, home, però va haver-hi la matança de Newton, aquell poble que van matar 26 nens de menys de 10 anys a dintre les aules. L'Associació Nacional del Rifle va fer un comunicat dient que sí, que ho sentien moltíssim, però que la solució era òbvia. Els professors hauríem de portar una arma tots, estar ben entrenats, i escolta, que entra un noi raro, rapat, amb un imperdible aquí, amb una metralleta a la mà a classe, li fot un tiro i després pregunto. No, aquí ens fa riure, però posa la pell de gallina. I el mateix Obama ho va dir, si després de la matança de Newton, els legisladors del Congrés, perquè això no ho pot fer el president, no decideixen fer una llei federal, que digui només una cosa com aquesta, la segona esmena, sigui motiu d'una esmena que salia a la 28, que digui en els termes previstos per la llei. Si les armes, tal, tal, en els termes previstos per la llei. De manera que una llei federal o cada estat pogués dir, no, no, escolti, ara a Texas, per exemple, hi ha restaurants que et fan descompte si vas al restaurant amb l'arma visible, perquè consideren que reforça el caràcter de l'estat de Texas, això. Han limitat les begudes alcohòliques? No. Què passarà el dissabte a la nit si dos es discuteixen? Pues ja ho podeu imaginar, el que passarà. Això són valors incompatibles, i ho dic molt, molt sèriament, no, no pot ser això. Una altra és la visió del món en relació al dret internacional, com has apuntat tu, i a les obligacions multilaterals d'organitzacions internacionals. Aquí la diferència ha sigut molt clara. Clinton i Obama han sigut més multilateralistes en les maneres de defensar l'interès nacional que la presidència Bush, segur. Però que consti que des de 1945, amb operacions internacionals avalades per organitzacions internacionals, ja no dic quan no,
Cap president nord-americà ha autoritzat que cap soldat nord-americà estigui sota comandament militar d'un oficial o general que no sigui nord-americà al més alt nivell. És a dir, a totes les operacions on participi militarment Nacions Unides, si hi ha tropes nord-americanes, que no passa gaire sovint, podeu estar segurs que el màxim comandant militar de l'operació, la intel·ligència de l'operació, la logística de l'operació, seran estrictament nord-americans. I això no és el que fem nosaltres al Líban, per malament que ho fem. El comandament militar és rotatori, es negocia, els contingents, etc. etc. I després hi ha una cosa molt perillosa, que és la doctrina que és anterior a l'interès nacional. La doctrina de l'interès nacional és la conseqüència logística de fer política exterior, però la filosofia última que està en la Constitució, que va ser molt innovadora en el seu temps, però que avui en dia es manifesta entre l'elit política amb el concepte de destí manifest. Quan una nació considera que té un destí manifest, és que sent veus. I en política internacional, a tot arreu que durant massa temps algú ha sentit veus, ha acabat malament. Perquè no respons davant cap sobirania laica ni davant cap principi jurídic negociable i per tant modificable. Perquè al final del dia l'interès nacional de vegades té molts danys col·laterals i a l'hora de retre comptes a la teva societat i als teus votants diuen no, però és que tenim un destí manifest. Jo tinc un molt bons amics a Israel, jueus, i un d'aquests professor a Tel Aviv sempre fa el mateix acudit. Hi havia aquell pobre rabí que cada vegada que deia ostres senyor, per què ens envies tantes plagues i tantes coses, i sentia una veu que deia sou el poble elegit per mi. I clar, al cap de 5 segles de plagues, el rabí aquell diu escolti senyor, i per què la pròxima vegada no elegeix un altre poble? Perquè és clar, és una maledicció al final del dia. El destí manifest en mans d'una potència excessiva és mala peça al taler perquè no funcionen els contrapesos entre poders de l'Estat, que en canvi sí que funcionen en el règim constitucional americà per altres coses. I acabo amb els límits del president. El president dels Estats Units pot fer moltes coses. I si és valent, Obama ho està sent molt, l'últim any que se suposa que no li deixen fer res, ha dit, escolti, jo restableixo relacions diplomàtiques amb Cuba. Oh, però tal, no, escolti, és prerrogativa presidencial. Vostè no pot impedir-m'ho. A l'embargament no el tocarem, bueno, doncs no el toqui. Perquè és el Congrés que té que modificar o anul·lar la llei de l'embargament famós. Hi ha gent que es pensa, el Congrés no mai acceptarà modificar això. Dius, home, depèn. Quan els mitjans financers nord-americans, i ja està passant, s'interessin per Cuba en termes de mercat exterior i no sé què i de tal, això tard o d'hora arribarà al Congrés i de repent veurem molts congressistes que diran, home sí, potser s'ha d'actualitzar, i sobretot països tercers que no estan obligats per Nacions Unides a obeir cap embargament contra Cuba. L'embargament contra Cuba és d'Estats Units i els països que no volen incomodar Estats Units, però no és un embargament decidit per Nacions Unides, en cap cas ni mai ho ha sigut. Hi haurà països, Espanya per cert fa anys que ho fa, Franco ja va començar a fer-ho, que considera que té negocis en Cuba i que això no és assumpte de ningú, Estats Units. Si aquesta base de països que van reobrint la relació amb Cuba va creixent, al final el Congrés haurà d'adaptar-se. Guantánamo, el president va dir jo vull tancar Guantánamo i ens consta que volia tancar Guantánamo. Per què no pot tancar Guantánamo? Perquè seria una despesa federal extraordinària pel pressupost federal d'aquest any als Estats Units, o de l'any que fos. I tota modificació en termes de despesa extraordinària, encara que sigui $5, requereix l'aprovació del Congrés dels Estats Units. I a menys que Barack Obama pagués dels seus estalvis el tancament de Guantánamo i el transfer de tots aquells presos a països tercers, no pot fer-ho mentre no tingui el permís del Congrés. Però he de recordar aquí, i això Laia Tarragona en sap molt més que jo, que Estats Units ha tingut presos a Guantánamo prop de 800 persones, de les quals, d'acord amb les directrius presidencials de Bush per als tribunals militars especials, que després un tribunal federal va anul·lar, amb 15 anys va aconseguir obrir causes judicials contra 9 o
contra sis, i em va condemnar, és a dir, el judici va arribar a termini amb un cas. Bueno, hi ha encara 100 persones allà dintre. Això ha sigut una vulneració massiva del principi d'habeas corpus, que està en el principi de la Revolució Anglesa del segle XVII i que és una clàusula constitucional obligatòria a tots els països democràtics del món i, per descomptat, a tots els d'Europa. No pots desaparèixer en mans de l'executiu, és així de fàcil. I aquesta gent ha estat 10, 12, 15 anys sense acusació, amb interrogatòries que ja us els salto, per no, eh? Sense dret a la defensa, sense dret a ser informats de què se'ls acusa, i amb una clàusula de permanència indefinida a presó de que Estats Units els declara combatents il·legals. Bé, doncs amb això acabaré. Ho sento, però la convenció, les convencions de Ginebra i el dret internacional en matèria de conflictes armats no reconeix la categoria de combatent il·legal i, per descomptat, no reconeix en un conflicte el dret d'un dels bàndols a crear categories jurídiques sobre la marxa diferents de les condicions que defineix la Convenció de Ginebra per aplicar als seus adversaris. I amb això ho sento, però no tenim els mateixos ni valors ni comportaments. De manera que, esclar, si tens un destí manifest, el que no pots fer és saltar-te les convencions de Ginebra en base al destí manifest. Ja està, em deixo aquí. Em sembla que m'he allargat una mica, però... Bé, el problema és que el nostre destí, no sé si passi manifest, va lligat a aquest destí manifest. Molt bé, passaré jo mateix al micro, dos minutets perquè surti d'aquí sense caure. Són molt artesanals, ja ho deia. Però si passin ells, no? Ho has de fer tot això. Bona tarda. Crec que la seva presentació, doctor Vilanova, ha sigut interessant perquè es presenten uns fets que generalment sí, no es coneixen i per tant en aquest sentit crec que ha sigut molt interessant. Però jo voldria lligar, jo diria, alguna de les coses més anecdòtiques de què vostè ha parlat amb la presentació molt més formalista de la Laia. I el que un ha sentit, òbviament, amb l'exemple d'Iowa, el tema de les armes i el tema de l'habeas corpus, és òbviament un tema que fa un preocupar-se. Però Laia ens ha parlat, que ha donat com per suposat de que es té que intervenir a Síria, però ni un, ni el senyor Vilanova, ni la Laia ens han parlat per què. Ha dit, està considerant-se una intervenció militar a l'Iran. I un es pregunta, del punt de vista de la política exterior americana, per què? Perquè no és europea. Europa, com ha dit molt bé la Laia, depèn de Nord-Amèrica amb seguretat i defensa. Greu error, però ho és. Per la Laia, bàsicament. Llavors, per què es té que considerar avui dia quins són els interessos americans en política exterior que porten a una intervenció a Afganistan, Iraq, Líban, Líbia, encara que sigui més europea, i ara Síria. Perquè el començament de Síria és, té tota la mà dels americans darrere, fins que abans d'anar-se a compte estaven apoyant a ISIS i allà van plegar. I després, òbviament, a l'Iran. Així que m'agradaria, potser el doctor Vilanova o la Laia, que ens expliquin amb aquest prolegomen del problema que hi ha amb Nord-Amèrica, i no vull citar l'Eisenhower, perquè el que hi ha darrere aquell del doctor Vilanova és el que l'Eisenhower l'any 58 ja va advertir als americans. Vigileu el complex militar industrial. I si això se li suma ara al financer, sabríem segurament qui mana. Però m'agradaria saber quin és l'interès de la política exterior americana a intervenir a tota aquesta sèrie de països. A més, òbviament, amb aquesta visió de manifest destiny. Però quina és l'estratègia, quin és l'objectiu? Voleu fer pregunta-resposta o recollir dos o tres preguntes? Estefan, com ho vols? Reculls tres? Sí, endavant, faig pregunta per pregunta. Ah, val. Si he vist que teniu... Val.
No, per això, és per saber la dinàmica, que es contestes tu i jo dir alguna cosa. Sí, bueno, per aclarir primer de tot, jo no estic a favor, o sigui, jo no penso que s'hagi d'intervenir a Síria, crec que és un tema molt complex, que no és, jo posava l'exemple de Líbia, en què hi va haver una intervenció que, com vostè deia, va ser més europea, més consensuada, més multilateral, i que amb el temps, amb poc temps s'ha demostrat que ni va ser efectiva ni bueno, que ha tingut, que ja es veuran les conseqüències que tindrà, però Líbia ara mateix és un desastre absolut. Irak també, per suposat, i la font de molts dels problemes actuals. Precisament per això crec que s'ha d'anar molt en compte amb el tema de la intervenció, perquè cada vegada que s'ha intervingut en general no ha acabat gens bé. Així que si algú vol intervenir crec que s'ho ha de pensar molt bé. Ara ho intentarem esbrinar. A l'Iraq crec que els... Bueno, com deia el Pere, hi ha un tema de política domèstica i que afecta molt a les decisions que es prenen en política internacional. El tema de Síria és molt complex i crec sincerament que no hi ha ni una solució ni es pot contestar no es pot contestar la pregunta de per què o com o què s'hauria de fer. Jo el que sí crec és que la Unió Europea no ha reaccionat, no, de fet les decisions que ha pres em semblen bastant equivocades, i s'haurà de veure com decideixen segurament no intervenir a nivell militar, però com decideixen posicionar-se a la resta d'actors en la regió. No és una pregunta gens fàcil i crec que no hi ha una resposta. Segurament el doctor Vilanova tindrà més... El que sapigués exactament la resposta a aquesta pregunta o seria molt ric o l'haguessin liquidat. Sí, home, ho diré perquè un error que fem sovint tots és pensar que la noció d'interès d'una potència en el món és només interès econòmic. De vegades sí i de vegades no. De vegades no, de vegades és un interès, la política internacional es mou per interessos, de vegades econòmics, però moltes vegades, i això Kissinger acaba de treure l'últim llibre, una cosa que m'irrita de Kissinger és que té 90.000 anys i segueix fent llibres interessants, que és una cosa que a mi em costa molt escriure un article d'una pàgina i mitja, i el tio, l'últim llibre que es diu Ordre Internacional, és excel·lent perquè explica això. Ell considera que el més important de la política internacional, i ell sí que sap de què parla, una precondició és la balança de poder tant horitzontal entre estats potents i no sé què. Kissinger i els americans en general consideren que les organitzacions internacionals són instrumentals, són instruments, però l'important són els estats. Una estabilitat horitzontal, ell enyora no la justícia sinó l'estabilitat de la Guerra Freda, i després una estabilitat vertical. Xile, la llenda no tenia que començar a nacionalitzar coses l'any 73. I els Afganistan, els guerrillers, els mujahidins no tenien que començar a liquidar els dirigents del partit. O sigui, plam, plam. Això s'acaba amb el final de la Guerra Freda. Això no és un designi de la política exterior americana, i s'hi ha intentat adaptar. Aquests interessos els hem de llegir sempre de la següent manera. L'interès nacional consisteix des de 1947 que els Estats Units es reserva unilateralment, el dret d'utilitzar tots els mitjans al seu abast per defensar globalment, no territorialment, i no només militarment, això ho va explicar molt bé George Kennan, sinó econòmicament, ideològicament, militarment, amb influència cultural, etc., tots els seus interessos on realment o potencialment puguin estar amenaçats arreu del món. Això és la filosofia. Per tant, a la Guerra Freda això era molt senzill, la senyora Kirkpatrick ho deia molt bé. Escolta, la Llatinoamèrica està ple de dictadures, però són les nostres. Ara hi ha un altre dilema que Bush va intentar, Bush fill, modificar unilateralment, i que Clinton i Obama saben que no es podia fer
d'aquella manera, perquè a la llarga, no gaire llarga, ha sigut molt més contraproduent per l'interès nacional, i això és Kissinger pur. I és que els estats, i sobretot els que pesen molt, han de decidir en política internacional si volen democratització o volen estabilitat. Si a Orient Mitjà volies estabilitat, no havies d'enderrocar Saddam Hussein i no havies d'enderrocar Assad de Síria i havies d'aconseguir amics perquè cap d'aquests dos intentés modificar l'equilibri delicat que hi ha al Líban, que se n'ha sortit de moment una guerra de 15 anys, però s'ha restablert un cert equilibri, i no has de començar a fer invents amb el Ben Ali a Tunísia, i per això els americans van apoyar Franco fins al dia que es va morir. I inclús el 23F, el general, el secretari de defensa d'Estats Units, Clark, es deia aquell paio, la nit del 23F va fer unes declaracions a la CNN que allò que estava passant a Espanya, fins on ell sabia, era un assumpte intern d'Espanya, que els Estats Units ja s'adaptarien en circumstàncies segons el que passés, en lloc de fer el que van fer els governs europeus, que és dir, escolteu, estem amb la Constitució i que no toquin l'assumpte aquest. Per tant, el que ha fet Obama correctament, almenys la intenció hi era, és sortir de dues guerres que no havia decidit ell entrar-hi, que són Afganistan i Iraq. I sobretot no en s'atarna cap més. Fins on jo sé, i conec una mica el dossier iraní recentment, als Estats Units és qui sempre ha frenat, inclús sota Bush, i ho ha frenat en maneres molt taxatives, la temptació israeliana d'atacar militarment a Iran. Negant-los els codis de comunicació, que tot l'utillatge tecnològic israelià necessita dels Estats Units en cas de guerra real, que són bàsicament les comunicacions electròniques dels avions, l'ús de satèl·lits i tot això. I Bush en tenia ganes, Però als Estats Units hi ha un establishment, dintre de l'establishment, que aquest amic que em deia, sí, amb Trump podem estar preocupats, que inclús em deia, home, si Trump, a veure, si acabés guanyant i tal, a Washington hi ha gent que creu que l'establishment del Departament d'Estat, més l'establishment del Pentàgon, més l'establishment de la intel·ligència, vol dir les tres agències importants, més l'establishment financer, se les arreglaria per mantenir sota un cert control en termes d'establishment nord-americà que aquell senyor va pentinat així no comencés a fer aquestes coses que fan els seus mítings. Però introdueix incertesa el fenomen Trump. No sé, jo crec que el dilema aquest democràcia versus estabilitat afecta tothom en el món postbipolar. La intervenció a Líbia no és dels europeus, només. La intervenció a Líbia és la primera vegada que el Consell de Seguretat aprova expressament una acció contra el règim polític en base a la responsabilitat de protegir la població civil. Això no tornarà a passar en moltes dècades. És a dir, a Síria Assad sap que ja no està en joc la seva continuïtat en la presidència perquè el de Líbia va acabar com va acabar. Però això és un tema de Nacions Unides. I Obama amb això ha tingut l'habilitat de dir, bueno, doncs Nacions Unides, Bush, Afganistan va fer el que va dir el Consell de Seguretat, a Iraq es va saltar el Consell de Seguretat. I en el cas de la guerra a Iraq, el secretari general de Nacions Unides va sortir on the record, és a dir, públicament i oficialment, a dir, l'acció d'Estats Units a Iraq és flagrantment il·legal. Conseqüència, a curt termini cap. A llarg termini sí, perquè el president de després, el mal està fet, és a dir, mal, a veure, l'opció democratització forçada versus estabilització, s'ha perdut l'estabilitat que hi havia, però també és una mica fàcil com a ciutadans que ens podem permetre amb debats amigables a l'Ateneu prendre la precaució moral de dir i això que no ens agradava gens Saddam Hussein. Si optem per l'estabilitat, estem dient sort que ens ha tocat néixer a Europa a principis del segle XXI i no en cap altre lloc del món. I és un dilema que no té solució. Si em demana a vostè la meva opinió, li diria no té solució. Ni contigo ni sin ti tienen mis males remedio, diu el poema. O sigui, ni les intervencions funcionaran, ni la no intervenció ens deixarà moralment indemnes. A Ruanda, l'any 94, vostè estava a favor d'intervenir, es va intervenir poc i massa tard. A Bòsnia, que és un tema que conec molt bé i no m'hi vull entretenir perquè d'allò,
A Barcelona va haver una manifestació el 20 de juliol del 95 d'unes 20.000 persones demanant una intervenció militar a Bòsnia. Demanant-la, però realment, allò, bombardegin, per favor. Que és l'única manifestació que jo he vist en vida en què la manifestació estava encapçalada pel president Pujol i l'alcalde Maragall. I no era un acte institucional. No era allò que coincidia a la tomba de Rafael de Casanovas. Era que hi havia al mig el Mendiluce, que els va agafar i els va dir, escolti, hem de fer alguna cosa. Han matat 125.000 persones en un país de 4 milions. I allò és un tiro blanco. O sigui, si no fem res, vostè potser dormirà bé, però hi ha gent que no. És dir, que per bé que ho intentem fer, no anirà bé això. Que això és la lliçó última de l'observació que ha fet, que és molt ajustada. No sé, aquell noi allà... Sí. Congrés amb una subcomissió d'una subcomissió del subdirector d'exteriors de la Comissió d'Exteriors de la Càmera de Representants. No és un debat al Congrés, això, ho dic perquè... Ara jo contestaré, però a veure, cuidado en fer dir a les institucions coses que les institucions no han dit en cap cas. Però hi havia un posicionament bastant clar. Sí, del Departament d'Estat dels Estats Units, truca demà a l'ambaixada dels Estats Units i t'ho diran. Home, clar, és que no podem enredar la gent dient coses que no són certes. Als Estats Units la posició és, de moment, és un assumpte intern d'Espanya, perquè això és una regla de la diplomàcia que no podem canviar. A Kosovo va haver-hi centenars de milers de morts amb tot l'encadenament de guerres iugoslaves en els 9 anys anteriors. L'any 98, Nacions Unides va fer 3 resolucions sota capítol 7 de la carta amenaçant a Milosevic que estava massacrant, i en aquell moment hi havia unes 18.000 víctimes mortals kosovars i un desplaçament de quasi la meitat de la població que després van tenir que anar a Grècia i a Macedònia. I per tant, fer símil sobre com s'ha produït la independència de Kosovo en base a que els americans van decidir que allò era una experiència molt simpàtica és no haver entès les guerres iugoslaves. Per tant, jo t'entenc per on vas, però jo no puc no advertir, havent estat allà, durant i després de les guerres, que compta amb explicar les coses de manera interessadament parcial. La meva obligació com a professor és una altra. No ho ficava a cooperatiu, ho ficava com un exemple anecdòtic, no volia agafar la situació i extrapolar-la directament aquí, era per matisar-ho. I després una segona pregunta, sobretot, hem parlat que al Pacífic, hem parlat que als Estats Units no ha actuat a Síria, hi ha un conjunt d'illes que estan entre les forces a Xina, que no tenen una sobirania molt clara, que són molt importants, que Xina s'està movent molt. Llavors sí, sembla que també els Estats Units no actuarà en el Pacífic com ha fet en altre últimament, o si en aquest cas sí que veieu més... Actuarà militarment, vols dir? Actuarà més amb força. Perquè sí que està clar. Està posicionant bastant i els Estats Units... Quina tira? Això em sap molt, la Laia. Jo crec que és difícil dir si què passarà o no. Jo no crec que hi hagi o que es pensi en una intervenció militar. Crec que als Estats Units, que sí que, com hem dit i com has recordat, s'està mirant molt cap al Pacífic i de fet els seus interessos cada vegada estan més... els d'Obama sobretot estan molt centrats en el Pacífic i Àsia. Veig més una estratègia a nivell polític que a nivell militar. Però la veritat tampoc tinc coneixement de la regió com per saber com o pensar com els Estats Units actuarà en aquest tema. Tenim un dato per això, Laia, que és que la senyora Clinton ho va dir clarament, que li deia, no, home, s'ha de ser més exigent amb Xina en matèria de drets humans.
I va dir, home, no, no pots incomodar-te amb el teu banquer. No, no, ho va dir, cito textualment, eh? Principal creditor del deute nord-americà, que és el més alt del planeta i de la galàxia. Clar, pensar que es podrien liar tiros i el teu banquer no s'ho prendria bé. El que està és sabent-hi, és veritat, tens raó, una diplomàcia molt activa amb tota la zona Àsia-Pacífic, bilateralment Xina-Estats Units, regionalment a través d'ASEAN, i als Estats Units més aviat intentar calmar una mica el joc, perquè allà el perillós és la relació entre Xina i Japó, no la relació entre Xina i Estats Units. A mi m'ha sorprès, l'única vegada que he viatjat per la part d'Àsia-Pacífic, que el Pacífic, la costa Àsia-Pacífic, des de Corea del Sud, no he estat mai a Corea del Nord ni se m'hi espera de moment, fins a Singapur, tothom té una hostilitat contra Japó com si la guerra mundial hagués acabat dilluns passat. I a diferència de França i Alemanya, que van provocar dues guerres mundials, allà no hi ha cap encara entorn regional d'interessos compartits, que ni dèiem com ha estat la comunitat europea, inclús abans de ser Unió Europea. És a dir, Alemanya i França tenen diversos segles d'experiència en declarar guerres quan els agrada. Ara no poden, ni que volguessin. Estats Units, allà el que vol de moment evitar és un gest irreflexiu, per exemple, entorn a les illes despoblades entre Xina i Japó. Perquè Xina sí que està preocupat com a país per raons històriques i per raons de potencial econòmic i d'influència pel Japó. Aquest és el... I aquí és on tornem a l'abans. Estabilitat o què? I aquí Kissinger diu estabilitat. Sens dubte, estabilitat. Voleu que el petroli no sé què? Estabilitat. Voleu que Rússia entengui que no és veritat que l'única variable a tenir en compte és que Europa depèn del seu gas? Sí, però el producte interior brut rus depèn pel 50%, i em quedo curt, del comerç, depenia abans de les sancions, amb la Unió Europea. El segon client era Xina amb el 10% de l'intercanvi. Putin pensa, bueno, és igual, tinc el gas i el petroli. Amb el petroli a $38 al barril és una pèrdua d'influència que l'has de compensar en política interior, com anexionar en Crimea, per dir alguna cosa. És a dir, provocant una adhesió en política interior que compensi la meva dona que ha de tornar per raons de feina de Rússia. El ruble ha caigut en 6 mesos un 38% en relació a l'euro i al dòlar. Un 38%. És a dir, avui pots anar a un dels millors hotels de Sant Petersburg i pensar-te que ets el jeque de no sé què d'Aràbia Saudí, perquè dorms en un hotel bestial i tal, i costa pues, 102 euros l'habitació. Sí, potser no ho hem explicat bé, en el sentit que la diferència amb l'època de la Guerra Freda és que avui en dia la regla estructural última del món com a tal no és la supremacia de tal o qual país sectorialment, és la interdependència. I la interdependència és un concepte que és una regla objectiva. Tot el que facis, encara que et pensis que ets molt poderós, desencadena una seqüència d'esdeveniments que és allò de la papallona i el caos. Per tant, abans de fer cap moviment unilateral, has de pensar molt bé en les conseqüències, no en funció dels teus desitjos en la matèria, sinó de les variables en joc. I això és la cosa que tenen en comú el cas de Catalunya i la relació de Xina amb els Estats Units, per dir alguna cosa. Interdependència. Mai el món ha sigut tan interdependent com ara. Sí, sí. Primer ell, després aquell i després vostè. Bona tarda. S'escolta? Sí, sí, sí. Crida. No, has de posar-te el més. Crida, però el micro. Sí. Bueno, gràcies a tots per la presentació. El que m'ha sorprès és que al ser una conferència sobre Estats Units i Europa no s'ha parlat dels dos temes interessants per mi, que és la OTAN, en primer lloc, i el segon, TTIP. Les dues preguntes són què en penseu, quin futur veieu, i per part de l'OTAN, què en penseu del futur OTAN-Rússia? Fas OTAN tu i... Sí, jo faré OTAN. No, la OTAN està en una etapa que un psicòleg social categoria, que definiria com
en la Guerra Freda resulta que guanya la OTAN per desaparició misteriosa de l'enemic. No l'has derrotat militarment. S'ha implosionat. Abans les teles antigues, tu no havies nascut, suposo, no explotaven, implosionaven. Que feia molta por, perquè feia... i començava a sortir fum. I t'havies de canviar la tele. Però tu no li has llançat res a la tele. La OTAN va funcionar bé durant la Guerra Freda perquè el dispositiu últim de la OTAN, que era la dissuasió militar, convencional i nuclear, va funcionar, i empíricament ho sabem, perquè va funcionar. És a dir, no va haver-hi cap enfrontament militar directe entre els dos blocs. Directe, perquè va haver-hi 125 conflictes armats al món, i amb quasi tots ells, menys els de la descolonització primària, estaven com a proxis les dues superpotències. Però l'OTAN va funcionar a canvi de no fer res. Des de que s'acaba la Guerra Freda, l'OTAN ha estat implicada directament, com a tal OTAN, amb diverses intervencions militars. Bòsnia, Kosovo, Afganistan. Irak no, per cert. Ruanda tampoc. Somàlia tampoc. Tot això són intervencions fallides o de Nacions Unides o d'Estats Units. Però aquestes tres que he dit, que tenien mandat de Nacions Unides, condicions de legalitat, etc., l'OTAN ha descobert que la diferència entre la Guerra Freda i ara era que allà no tenia que fer cap operació i ara fa operacions militars, polític-militars, que per bé que vagin no acaben bé. Això és una lliçó molt dura. No, no, ho dic molt en sèrio. Si tu tens un discurs de l'OTAN funciona molt bé perquè, fixa, la dissuasió funciona, dius, vale, i el dia que ja no has de dissuadir ningú i has d'entrar en operacions, les que fas... És això de les intervencions militars i les intervencions humanitàries, ho hem discutit molt nosaltres a classe, en altres èpoques, es caracteritzen perquè per bé que ho facis seguint el manual no va mai bé del tot o va bastant malament tot. És un altre dilema. Què hem de fer? Això és l'OTAN. L'altre, doncs... Vinga. Serà... Misteriosament, Rússia i OTAN tenen un comitè permanent, que és un, es diu Partnership Bilateral Rússia-OTAN, que es va crear l'any 97 per iniciativa de Javier Solana, quan era secretari general de l'OTAN, i el que passa és que se'ls va oblidar fer-lo servir. Des de 2001 no s'ha reunit mai més. Per què? Perquè quan hem de negociar ho fan per altres canals i no sé què. Però el que volia Rússia no era que Rússia... L'OTAN va dir, miri, no han entrat Ucraïna, els bàltics, no sé què, Ucraïna no, per cert, bàltics, Polònia, Hongria i tal. I Rússia amb Yeltsin no sabia mai gaire si estava a favor o en contra, perquè Yeltsin és un personatge també una mica curiós. Però Putin no és curiós, és un excoronel de la KGB. I tal com va arribar a la presidència, el 2001 va dir, nosaltres volem una relació constructiva amb l'OTAN, però no perquè Rússia entrarà i serà el 29è, en aquella època no era, però ara seria el 29è país de l'OTAN, sinó perquè volem un partenariat tota l'OTAN amb Rússia. De tu a tu, amb la qual cosa diluïa els Estats Units amb un conglomerat de 27, en aquella època eren 16, però bueno. És una jugada que té consistència intel·lectual i geoestratègica. Va durar mentre no passava gran cosa entre ells. Les relacions es van començar a deteriorar amb l'administració Bush, quan va parlar de la vieja Europa i la nova Europa. I la nova Europa, quina casualitat, eren tots els expaïsos de l'òrbita soviètica, ara membres de l'OTAN, que aquests, per raons comprensibles, el que tenen és moltes ganes contra Rússia. I l'OTAN ha sigut prudent de no deixar-se arrossegar. Allò, ara que estem a l'OTAN, ara te vas enterar. Allò, l'OTAN contra Rússia, no, l'OTAN com a tal institució ha dit, escolti, ara vostès estan a l'OTAN, tenen la clàusula l'article 5, no sé què, no sé quantos, però no entrarem en la rèplica de allò ajuste de cuentas que se'n deia a les pel·lícules, no? I la raó és sòlida, és lògica, el que va desequilibrar aquest arreglo informal és que es van instal·lar sistemes antimissils a Polònia i a República Txeca, però és una decisió de Bush, no de l'OTAN. I tornem a allò d'abans. Bush va intentar realment posar, per raons ideològiques, no de recursos, sinó d'estatus mundial, a Rússia en una situació de dir no, és que ja
bueno, els ideòlegs d'avui van fer un manifest molt important l'any 99, abans de guanyar la presidència, que es diu segle XXI, The New American Century. El segle de la potència americana. Ostres, el llegeixes ara i posa els pèls de punta. Està tot allà, el que ha passat. De malament, ells no ho diuen, ells deien que sortiria estupendo. Però allà està tot anunciat. Obama això ho ha rectificat. Ell és, almenys el discurs i tal, és molt més, escolti, el que es pugui fer junts, fem-ho junts. L'Organització Mundial del Comerç, la negociació acadèmica, econòmica, Àsia-Pacífic. Això avui li era absolutament igual. Llatinoamèrica. L'administració Bush va trencar amb diverses dècades de política exterior americana en relació a Llatinoamèrica, que era patio trasero i tal, contra el que la gent pensa, Bush durant 8 anys a Amèrica Llatina no li va interessar res. Només Colòmbia pel tema de la droga als Estats Units. Però Bush no va fer pràcticament cap línia de política exterior renovadora sobre Amèrica Llatina, excepte ideològicament Cuba, nada, allò fora, i Colòmbia pel tema de la droga, com arribava als Estats Units. Obama, escolta, s'ha marcat un tango a Buenos Aires, i un, sí, el llenguatge corporal és important, i un partit de béisbol amb el Castro, amb el Raúl Castro, i això als Estats Units ha tingut conseqüències com que, per exemple, la setmana passada, fa pocs dies, la primera enquesta feta als Estats Units diu que el 57% de la població està a favor d'acabar l'embargament en Cuba. Veig, això és... Però en Rússia s'ha de buscar un equilibri i al mateix temps limitar una mica Putin de dir, escolti, això d'Ucraïna ho sento, però no està anant com Déu mana. Ara això ja és tema de diplomàcia on els europeus tenen molt més a fer del que estan fent. Ho estan fent cada un pel seu compte, eh? O sigui, quan la Merkel truca al Putin, el Putin s'hi posa. El Rajoy no crec. No, però vull dir, rieu per raons evidents, és molt divertit, però quan el Felipe González, pensi el que es pensi Felipe González, viatjava per Europa, Kohl i Mitterrand el van elevar a categoria d'igual. O sigui, es considerava, Polònia encara no hi era, després de l'eje París, Berlín, Londres, ja venia a Espanya. No fotem, el pont Amèrica Llatina, el no sé què... Ara això és un naufragi, és una deixadesa unilateral, però t'estic prenent allò. Sobre el TTIP, s'haurà de veure si s'arriba a firmar, perquè jo tinc, la veritat, molts dubtes. Crec que l'administració nord-americana no té un interès primordial en aquest acord. Sí que han firmat l'acord transpacífic, com dèiem, miren més cap al Pacífic que cap a Europa, i crec que tal com estan en les negociacions no s'arribarà a firmar abans de les presidencials. També el fet de que coincideixi ara amb les presidencials ho para moltíssim. Llavors, jo no crec sincerament que això progressi, almenys a curt termini. Veurem en el futur, però també aquí a Europa presenta moltes reticències i molts dubtes, moltes de les clàusules que s'estan negociant, així que veurem. Sí. Jo no som balicista, però jo no sé si interessa, si els refugiats venen perquè són perseguits per estar.
clar, vinc d'alguna guerra interna també que hi ha, però potser s'hauria de fer alguna cosa més, no? Vull dir, que no solament mirant-ho i dir, bueno, jo no vull intervindre, no crec que s'hagi d'intervindre, jo tampoc, no? Però no sé si a vegades no cal fer un pas endavant per dir, per evitar mals majors, perquè molta gent ha mort, molta gent innocent. Molta, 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 molta. Potser s'ha d'intervindre, i Europa no sé si tenim consciència a vegades de que s'ha d'assumir una responsabilitat, si no sé què n'opineu. Sí, i en el cas de l'ex-Iugoslàvia, si un mira el calendari des de l'any 89, fins als acords de Dayton el 95, fins al setembre del 95, que és quan els Estats Units diu a la OTAN hem d'intervenir com a OTAN, no sols, durant aquells 4 o 5 anys va haver-hi dues operacions. Una, el braç militar no és un fracàs de la Unió Europea, va ser un fracàs de Nacions Unides. La missió de Nacions Unides a l'ex-Iugoslàvia, i sobretot la de Bòsnia, perquè va haver-hi dos graons, que es deia UNPROFOR, Força de Protecció de Nacions Unides, va ser en aquella època l'operació militar més gran que havia fet mai Nacions Unides, amb cascos blaus. França va perdre 84 soldats, Espanya va perdre 36 soldats, i era la seva primera missió fora. Però allò va ser un... El balanç va ser un fiasco total de les operacions de Nacions Unides sota capítol de la Carta, no, quan no designes clarament agressor i agredit, com va ser el cas de Kuwait i Iraq el 92, sinó que vols navegar-ho tot i dius, bueno, enviarem cascos blaus, pensant que això dissuadirà els bàndols, allò no va dissuadir ningú, i durant 3 anys i mig, mireu Srebrenica, el juliol, però Srebrenica va ser l'última. Quan va haver-hi el de Srebrenica, el juliol del 95, que van morir 8.000 persones, 8.700, així, havien mort a Bòsnia i Herzegovina ja 125.000 persones. A Sarajevo sol 12.000 persones, dels quals un 15% nens menors de 10 anys. Allà s'hi jugava la credibilitat, no només els cascos blaus, que són des de l'any 45, se suposa la garantia dissuasòria de que la comunitat internacional, si et portes malament, et castigarà amb legitimitat, legalitat i tal. Allà va perdre dia a dia, la credibilitat, no només Nacions Unides i els cascos blaus, sinó tots els països de Nacions Unides que hi tenien tropes. Els americans no hi tenien ni una, però hi havia anglesos, francesos, espanyols, italians, turcs, o sigui, hi havia 30 i pico països, holandesos, que són els que es van menjar el marrón de Srebrenica. Els exèrcits de tots aquests països eren, a més, tots membres de la OTAN, inclòs Turquia. De manera que ells veien que estaven perdent la credibilitat no només com a cascos blaus, sinó com a força armada de països que també estava en joc la credibilitat de la OTAN. I per això els Estats Units en el seu moment va dir, bueno, ja està bé, fins aquí hem arribat, però no intervenim com a cascos blaus. Per què? Perquè hi ha una diferència. La OTAN quan intervé, pots estar-hi a favor o en contra, intervé amb lògica militar. És dir, digueu-me quina és la finalitat i jo decideixo l'operatiu necessari per dur-ho a terme. Els cascos blaus han d'intervenir i porten una arma, això el Mendiluze, que va morir, eren molt amics, no fa gaire ho explicava, ell era el responsable màxim d'ACNUR a l'ex-Iugoslàvia, va estar a punt de deixar-hi la salut mental. El Consell de Seguretat s'inventa una norma que els cascos blaus que tenien que garantir que l'ajut humanitari arribés a totes les víctimes sense designar mai a l'agressor, que eren els serbis, a Bòsnia i Herzegovina i subsidiàriament els croats, només podien fer ús de l'arma individual en cas de ser atacats individualment i sota prèvia autorització, cas per cas, del Consell de Seguretat de Nacions Unides. Això és com a dispositiu, és més absurd que intentar desarticular la criminalitat a Mèxic sense armes. Els policies allò dient, és que soy l'ordre. No, escolta, i això, la prova, és que a més la prova empírica és òbvia, en 3 anys i mig Nacions Unides va perdre bastants soldats, com dic, bastants, amb la contenció dels militars de saber que ells si els deixessin i els hi donguessin instruccions polítiques finalistes i mitjans adequats, allò durava poc. La prova és que quan intervé la OTAN a l'1 de setembre del 95, amb 22 dies de bombardejos, es va acabar amb sec la matança a Bòsnia-Herzegovina i concretament a Sarajevo, Mostar, Tuzla i les altres ciutats que coneixíem els que hi anaven per diverses raons. Clar, si en 3 setmanes i un dia
demostres que amb l'ús adequat de la força s'acaba una massacre que posa la gent no bel·licista en una situació molt incòmoda, perquè tenies l'evidència del que passava durant els 3 anys i mig. No, és que hem de donar espai al diàleg, vale, gràcies. Però a les víctimes de Srebrenica, quin diàleg els hi penses parlar? Si un dia aneu allà, aneu-hi. O sigui, hi ha una estela amb tots els noms, un rere l'altre, hi ha famílies senceres, amb el mateix cognom, tots executats. Escolta, la comunitat internacional ha de decidir si no intervé mai, peti qui peti, o intervé com i quan, sapiguent que per bé que ho facis no ho faràs gaire bé. Aquest és el dilema, que de veritat que no hi ha solució, no te'n sortiràs mai d'aquest dilema. El tema no era tant que Síria s'hagués hagut de fer una altra cosa, sinó que s'hagués hagut de fer alguna cosa abans. I a Iugoslàvia, la doctrina convencional del peacekeeping i tot això diu que també el mateix, que Europa va estar 2 anys i mig, no com a ONU, sinó com a Unió Europea, intentant mediar. Però el cas de Iugoslàvia a mi em va convèncer també de que quan un país vol entrar en guerra civil no cal que busqui responsabilitats al Vaticà o a Alemanya. Quan un país, els líders, les èlits, volen anar a la guerra civil, hi van. Hi van. I tenim molts casos d'això. I a Iugoslàvia va ser de manual. Si tu escoltes ara el discurs de Milosevic del març del 89, falten 6 o 7 mesos perquè caigui el mur de Berlín, i falten 2 anys perquè comenci la guerra a Bòsnia, Eslovènia va començar el juliol del 91 i a Croàcia a l'octubre del 91. A Croàcia ja van veure la dimensió del que passaria. A la zona de Vukovar i tal van morir 20.000 persones en 3 mesos. Però encara es pensava la Unió Europea i la ONU que mediant i dialogant hi havia la missió Van Soven i la missió Owen-Stoltenberg i la missió no sé què, i allà veies clarament que n'hi havia uns que no tenien gaire interès en res més que guanyar temps per fer el que es proposaven. Per tant, no és veritat que tots els conflictes són totalment induïts des de fora. Pues quan s'activa un conflicte hi ha actors externs que hi tenen interessos i faran una cosa o l'altra. I que consti que a Iugoslàvia no hi havia ni petroli, ni urani, ni grans interessos materials de cap tipus. És una destrucció des de dintre d'un país que tenia els millors indicadors indiscutibles de tots els països de l'est. De producte interior brut, de distribució de la renta, d'infraestructures, de dret de viatjar a l'estranger, de dret de propietat privada dintre del sistema d'autogestió que deien ells, que era gestió estatal, i de, a partir dels anys 80 que es mor Tito, una repressió molt selectiva. Es calcula que l'any 90, l'any 89, a Iugoslàvia hi havia 2 dotzenes de presos que pots considerar ideològics. Però al març del 89, Milosevic fa un discurs que trobareu a la hemeroteca de la BBC, que diu, i va fer-lo a Kosovo, perquè sap que així es marca territori, davant de quasi 1 milió de persones, diu, mai ningú tornarà a aixecar una mà contra un serbi. Primera qüestió. I segona qüestió que diu és, Sèrbia és on hi ha una tomba sèrbia. Allà estava anunciat tot el que passaria després. Hi ha gent, a Eslovènia sobretot, i a Croàcia, de gent de molta edat, una família molt amiga meva, que l'àvia va dir, quan va sentir lo de Sèrbia és on hi ha una tomba sèrbia, va dir, el 89 això acabarà amb una guerra civil. L'àvia no es va equivocar ni un mil·límetre. Podies parar-ho? El fet és que no es va poder parar. Vols intervenir militarment? Has de saber que has de saber explicar la teva opinió pública, que inclús anant-hi ple de raons legals i morals i tal, les guerres a cost zero no existeixen. I per tant, quantes baixes Estats Units podia aguantar més a Afganistan o a Iraq? No gaires més. Per què? Per raons de política interior, no de política internacional. No ens queda gaire optimista tot això, però... Ja em sembla la següent pregunta. Sí, perquè això és un desastre. Jo volia tornar una mica a repleguem-se, anem a territori americà Comanche, diguéssim, no? Sí. Com funciona l'estat de les eleccions presidencials? Els lobbies que hi ha darrere,
portat la xuleta. Les xifres de les empreses, del cabinet d'advocats, de les grans corporacions, però no sempre són les grans corporacions. No, el petit... No. Bueno, les coses que has donat i el de veure, quan li he donat a aquest i quan li he donat a l'altre, quan guanyarà aquest, no sé si això és cert o és una exageració, no? Ara en parlarem. Sentit d'incertitud en el tema, no? Té una relació això i sobretot és correcte aquest sistema de que quedi tan clar el que cadascú posa? Sí, sí, sí. És una part, sí. No? És una part, però sí que... Sí, sí. Un iceberg, que es veu una més una mica, no? Simplement això. Gràcies. Sí, sí, tu, bueno, tu també coneixes el tema i afegeixes ara el que... A veure, amb això els Estats Units també ha canviat. Es va intentar al llarg del segle XX fer més transparent el sistema de donacions. I efectivament Obama, tothom diu, els experts, que el 2008 va guanyar sobretot pel microfunding, perquè en aquella època era un total desconegut i va guanyar així a base de, per la utilització agosarada de les xarxes i de dignificar el petit donant, que era la manera de contrarrestar el gran donant republicà, bàsicament. Això és una cosa. Però després una cosa que va passar, no sé si va fer entre el 2010 o el 2012, així, el Tribunal Suprem es va treure de la màniga una sentència que la donació a candidats està severament tassada en termes de transparència, però que les donacions a el que se'n diu, em sembla, PAC, Political Activist Committees, a condició de que no en la seva activitat explicitin a quin candidat apoyen, els anuncis o les activitats que fan no estan subjectes a limitació de donació sota la clàusula de la primera esmena, que és llibertat d'expressió, amb la qual es van posar de moda aquests anuncis que no diuen que votis pel Trump o pel no sé qui, diuen que tots, el candidat tal és un no sé què, el candidat qual és un mujeriego, l'altre és un borratxo, que el Kerry es va escaquejar de la mili Vietnam, que no és veritat, per cert, que és una màquina de destrucció de l'adversari i que això es va fent més agut a mesura que van quedant menys en competició. El que va descobrir el pobre Mitt Romney l'any 2012, i ell no ho havia entès, és que als Estats Units la campanya electoral dura un any, però la precampanya electoral dintre de cada camp dura un altre any, un any abans comença. Si el president sortint no es presenta, en el seu camp llavors no és així, però en el camp republicà, tant el 2008 com el 2012 com ara, a l'any anterior al caucus d'Iowa, durant 11 o 12 mesos, tinc la del 2008 aquí, la del 2012, la campanya dintre d'un camp, aquest cas republicà, és tan ferotge que no se n'adonen bé de que surten tots debilitats. Per què? Perquè ara està tot a internet a un clic de distància. De manera que Romney va intentar competir durant 10 mesos contra una colla de xiflats i de llunàtics i havia de competir en el seu camp. La Michelle Bachmann era més extremista que la Sarah Palin. I d'aquests diversos. Clar, quan ell diu, no, ara ja estic sol contra Obama. Ara els seus assessors electorals li diuen, no, ara centristes, poca broma. Bueno, sí, sí, cap problema. Oh, jo sóc centrista, no sé què. Clic. Ha dit que no sé què. Va dir en un míting que ell ja sabia que la meitat dels americans no votaria mai per ell i que eren gent que no li interessava ni gota. A tal punt que el seu equip, mira si anava errat el seu equip, que la nit electoral, que sabíem tots, fins als meus nebots petits, que guanyaria l'Obama, perquè dels 11 swing states que hi havia, aquests que dubten fildament, Obama en va guanyar 10, dels 11, el seu equip no havia preparat, sempre has de preparar dos speech pel candidat, un si guanyes i un si perds, i el difícil és si perds. No tenia el que se'n diu discurs de concessió, i va haver d'inventar-se el sol a marxa i comença a parlar de la Bíblia, i de... ell era mormó, llavors comença a parlar del que sap, que és... God bless America, i som tots bons, i el meu candidat, i dius, bueno, però escolti,
digui alguna cosa, i no li havien preparat un, se'n diu un concession speech. Això és el mecanisme. Per tant, alhora la donació està molt severament tal, directa als candidats, però la maquinària de diner que es mou entorn a les eleccions és molt més gran i inclou tot tipus d'anuncis de ràdio aparentment innocus, però que assenyala molt clarament. I després hi ha un altre problema molt greu, i és que el Partit Republicà, tal com és ara, comparat amb Eisenhower, ja no dic amb, ja no dic amb Abraham Lincoln, que era republicà i va abolir l'esclavitud, però el Partit Republicà d'ara, no entès després de Bush, que pels canvis de la societat nord-americana en termes d'estructura social, s'està convertint en el partit de la minoria blanca protestant. Perquè si us fixeu la seva campanya, d'una forma o altra, inclús quan posen un hispano al davant, és considerada un atac per totes les altres minories. Clar, quan els WASP eren el 70% de la població, tenien problemes els demòcrates, de vegades, per entrar en segons quin sector de l'electorat. Ara els demòcrates el que han de fer és no equivocar-se gaire per guanyar les presidencials. Després tenen molt difícil guanyar les dues càmeres del Congrés. Però el 2008 i el 2012 i ara el que estem veient és que la cursa primària dintre del Partit Republicà no només és destructiva, sinó que no han entès que en pocs anys seran el partit de la minoria blanca, protestant. Després tens la minoria blanca polaca i irlandesa de la costa est que són catòlics, voten demòcrata. Després tens la minoria blanca hispana que voten hispano. I a més Florida dividit, el vot jueu fa mort, el vot jueu sempre ha sigut demòcrata. La posició incondicional d'Estats Units envers Israel no és el lobby jueu contra el que molta gent es pensa, això ha existit sempre, que no pot ser hostil, amirada, però aquesta incondicionalitat amb les polítiques més dures de Sharon i Netanyahu és els neofundamentalistes, neocons, ultrareligiosos protestants de l'operatiu Bush, que és Israel en termes de seguretat i d'apostolisme, el bé amb el mal i no sé què. Esclar, si no et pares, això en ciència política ho estudiem bastant, o sigui, quan un país canvia molt la seva estructura social, normalment la classe política ho aprèn amb retard, s'adapta després. I en ocasions electorals, els partits, els candidats que ho hagin entès, per exemple, un home com Pablo Iglesias, Errejón el considero més hàbil políticament, està descobrint que és un partit que ha triomfat molt perquè ha passat de zero a pràcticament 70 diputats. Així, és un grandíssim èxit, però és un partit sectorial i d'un sector sociològicament que fa reticències o por als altres sectors socials. Obama va guanyar el 2008 perquè va aconseguir instal·lar-se en una onada de surf que és, excepte aquells pocs que estiguin contra mi perquè no els agrado, perquè sóc negre, tots els altres som tots amics. Peace, love, no sé què. Ah, surt el Trump aquest que cada dia diu una barbaritat. Tots els que no són com ell, i ser com ell costa, adopten una posició hostil. Com a fenomen electoral és fascinant als Estats Units des d'aquest punt de vista. Tenen un sistema electoral que no té ni cap ni peus. El president no és elegit per sufragi universal, ho sento. És elegit per sufragi universal indirecte. Poden canviar els delegats el dia de la votació el 16 de desembre, no sé quan és, al Congrés, a l'hora d'elegir candidats? Sí. Ho acostumen a fer quasi mai, però alguna vegada ho han fet. Tu vas fer un viatge per als Estats Units, no fa gaire, no? 2013, ja. Bueno, ja, però... I què et va sorprendre més dels Estats Units, del punt de vista social? Des del que estem parlant aquí. La gent està molt polititzada, alguns periodistes i alguns profes. En aquell moment, bueno, en un viatge on et reunies amb polítics, amb diferents associacions, i en aquell moment... Era just després del famós shutdown de l'octubre, em sembla que va ser, el 2013, que es va paralitzar tot perquè republicans i demòcrates no van ser capaços d'arribar a un acord, i era molt evident el nivell de gran polarització que hi havia i de total confrontació.
crec que ara potser no és tant, però... Però allò va fer molt, molt impopulars el Congrés contra el president, eh? O sigui, allò va costar més car al Congrés. Sí. Que este... Van haver de tancar l'administració federal perquè no hi havia diners per pagar la nòmina de dilluns següent. I no podien acceptar que voluntàriament els treballadors vinguessin a treballar perquè això era il·legal amb la llei federal i a més tenies, què? Els sindicats en contra. I l'Obama ho va fer molt bé perquè va fer un speech a la nació dient jo he fet el que he pogut i els nostres treballadors són heroics i abnegats i tal. S'han anat a casa perquè no els podem pagar. Pot Estats Units, destí manifest i tal, tenir que tancar perquè dilluns no pot pagar els guardes forestals dels parcs nacionals? I el Congrés va tirar enrere immediatament. I els republicans van sortir bastant perjudicats de la jugada. O sigui, va sortir bastant malament. Sí, sí. Què heu fet amb el micro? Heu pagat algú? O... L'arma de destrucció massiva. Ai. Jo no ho sé, això, perquè ho van fer-ho. El que sí constato és que Estats Units va tenir una capacitat reactiva molt ràpida en relació a Lehman Brothers a l'agost del 2008, que els hi va permetre salvar no només el sector bancari als Estats Units, sinó isolar els Estats Units de la crisi financera global, que això encara és més xocant, perquè dius, escolti, vostès són els primers que tal. Però m'explicava un economista d'aquí, professor autònoma, que jo hi tinc molt respecte, que és en Josep Oliver, que deia, home, però les xifres de que això estava a punt de patar tot per el deute privat i públic acumulat a tot el món, però en particular a Europa, això no era només culpa dels Estats Units, sector públic, sinó que estava a punt de caure. El que els Estats Units va demostrar és una gran capacitat de reacció. Obama es va remengar, perquè esclar, inclús aquí la FAES va fer un comentari estúpid el 2008 a finals, dient, ara con Obama esto será un desastre anunciado, no sé què. Obama va prendre la presidència el 20 de gener del 2009 i la crisi del sector bancari nord-americà és de la segona administració Bush. I el tio va fer-ho molt bé perquè s'ho va fer anar bé el 2012 per fer la campanya electoral dient nosaltres hem fet el que hem pogut, Bin Laden is dead, General Motors is alive. Va rescatar el sector no només bancari sinó el sector de la indústria siderúrgica nord-americana que no estava gaire bullant. No sóc economista, per tant, no puc explicar-ho amb detalls que donin més credibilitat, però el que passa de dolent als Estats Units en el sector financer o amb el dòlar té conseqüència per tots. Al revés, no. O no sempre. Per què? Doncs per la mateixa raó que els Estats Units és el país amb el deute més gran del món i, aparentment, Brussel·les no els truca per dir s'han passat 0,7 en el dèficit per culpa de Catalunya i València, i Catalunya és la culpable, però València està aquí per fer veure que no és res personal. Estats Units té un deute que és no sé quantes vegades, no tinc la xifra aquí, el seu PIB, però bastant més del, deu ser el 160 o el 170%. Eh? Algú? Ja. Llavors, el sistema aguanta perquè Estats Units té això que a mi em sembla misteriosíssim, que és que els mercats hi confien. Jo com que no sé on estan els mercats ni qui són, no puc anar a protestar, perquè si protesto a la plaça Catalunya no se n'entera ningú. Però el que dèiem abans de la interdependència, l'economia global ara és virtual. L'altre dia el Millàs ho deia molt bé, el país diu, ara resulta que el dinero está demasiado barato, diu, a mi me cuesta un ojo de la cara el dinero, he de trabajar mucho para ganar algo de dinero. És dir, Estats Units té credibilitat al món en termes de credibilitat sistèmica i Xina li va comprar en deute amb educació, he de dir, sense pressionar massa obertament als Estats Units, sapiguem que als Estats Units
no farà unilateralment coses en política internacional que puguin incomodar massa a Xina. Però no tinc els detalls de quina és la relació d'aquesta derogació d'aquesta llei, perquè pot tenir que veure amb un sector del Congrés que volia més desregulació en aquesta matèria o alguna cosa així. Això és el que jo no sé, però s'ha de veure com tracta la notícia. Publicacions del sector, diríem, tipus Wall Street Journal i aquestes coses, i no ho sé segur. Sí, sí, la ciència política en última instància té que veure amb si pots contestar o no tres preguntes, que quasi mai les pots contestar les tres, que és qui pren les decisions, per què pren aquelles decisions i com les pren en el sentit de quines conseqüències allò produeix. I això hi ha casos que formalment pots més o menys seguir-ho, però en temes d'aquests a mi se m'escapa molt. Se m'escapa molt. Bé, hem exhaurit el temps, de fet ens han passat mitja hora, encara sort que no hi ha la Jordina. Hem exhaurit la pila del micro, hem exhaurit els ponents, l'únic que encara veu que sóc jo. Els agraeixo la paciència, agraeixo moltíssim la presència aquí de l'Aia Tarragona i el doctor Vilanova, i vull agrair particularment a en Dani Caramines, que és l'ànima de les xarxes socials de l'Ateneu, que és aquest senyor que es veu aquí a l'extrema esquerra meva, a l'extrema dreta de la sala, que és qui va suggerir el tema d'aquest acte i va suggerir els ponents, i ho va fer amb tanta traça que a més vam tenir la sort que acceptessin. I estem a les xarxes ara? Oh, i tant, ja ho veuràs. Això de les xarxes, no. Bé, el proper acte nostre és el 14 d'abril, canvi d'escenari total, parlarem, és el darrer acte del cicle que hem fet sobre les drogues al segle XXI, portem tres superpetums, portem el subdirector general de drogodependència de la Generalitat, portem un senyor de París que és el president de l'associació que combat el frau de medicaments, i portem l'Antonio Mohedano, que és el més important partidari de la legalització de les drogues. Serà, per tant, a la sala Boigues el 14 d'abril.